Bé, sona fort, eh? Moltes gràcies. Agarra el micro entre altres coses per a no donar molt l'esquena a tota aquesta gent, poder anar també girant-me i no estar sempre en l'esquena de la mateixos. Bueno, primer que res m'agradaria agrair a tota la gent que ha participat de les primàries, a tota aquesta gent que ha fet de veritat que nosaltres puguem dir que això de la nova política nosaltres l'exercim, que no són només paraules, que és veritat, que nosaltres ja ho estem fent, que no ens quedem en teories, que ens quedem en la pràctica, que ho fem, que ho practiquem. I tota aquesta gent que realment ens ha catapultat per arribar a la ciutadania d'una forma tan directa, boca a boca, orella a orella, mirant els ulls. Moltíssimes gràcies a tota aquesta gent que ha participat. I moltíssimes gràcies a tota la gent que esteu així darrere i que realment hauríeu estar davant, no? Que sou la gent que porteu poble a poble, comarca a comarca, barri a barri, el que significa compromís. El que significa compromís per a aquest país, el que significa estar lluitant en els llocs més difícils i el que significa realment portar aquesta flama i mantenir-la viva a tots els racons del nostre país. Per això, moltes gràcies i gràcies per estar aquí avui també. Bé, i a banda d'agrair a la gent que ha participat i a la gent dels pobles i les comarques que porten la flama, a mi m'agradaria fer un agraïment molt especial per a les persones que ens han mantingut fins ací, que ens han portat fins ací. Durant la campanya de primàries, moltes vegades, quan anàvem parlant, alguna gent em deia, ui, sou tots gent jove, sou molt joves, és que no som joves, és que estem agarrant el relleu i estem continuant una tasca que han fet persones durant anys i anys, que han mantingut la flama del nostre país, la flama de la dignitat, i que han estat lluitant i que han aconseguit que arribem ací resistint, que han aconseguit que resistim a les polítiques antisocials, antidemocràtiques i antivalencianes del Partit Popular. I ho han aconseguit lluitant i bregant i cada dia. No? I jo crec que aquest agraïment especial el volia significar en una persona. No està així? És una persona que ha sigut alcalde nostre. És Robert, que va ser alcalde nostre de Torreblanca. I volia dir-ho específicament en ell, perquè crec que enllaça molt en el que hem estat patint i la ciutadania ha estat patint en el nostre país. Fa dos dies vaig intercanviar un WhatsApp amb el seu fill, que va ser la primera persona amb la que vaig anar a una reunió del bloc en aquell moment i en la que vaig començar a militar. Vaig intercanviar un WhatsApp amb ell i em va dir que per fi el seu pare l'anaven a trasplantar el fetge que estava esperant. I va poder fer-ho perquè havia rebut el famós medicament de la hepatitis C, el famós medicament per el que totes les persones deurien tindre ja en sa casa. Ja està bé. I el va rebre després de lluitar, després de resistir, després d'haver lluitat tota la seva vida i d'haver aconseguit xicotetes victòries que ens han portat ací. Xicotetes victòries en eixos municipis que hem anat aconseguint i que han mantingut la flama. Eixes xicotetes victòries que han de ser encara més grans i que han de portar-nos a tota la gent que n'hi ha ací a governar els seus pobles i ciutats. Eixes xicotetes victòries que ens han de permetre d'això, passar de la resistència a la victòria. I per això hem vingut avui ací a presentar-nos a la societat. Bé, mireu, abans en Regnum de Déu ha dit que enviaven el millor de Castelló. Jo no estic d'acord. Jo crec que el millor de Castelló està a l'Ajuntament, està en l'equip que formarà part d'aquest govern municipal i està en Regnum de Déu com a futur alcalde de la nostra ciutat. Jo crec que està clar. No. I el millor de Castelló i les seves comarques sí que està ací i sí que està ahí. I per tant no sóc jo la veu de Castelló, som totes i tots els que estem ací representant aquests pobles i que de veritat sí que són el millor de Castelló, no sóc jo, són aquesta gent que està ací i que realment està i mantindrà la nostra flama a tots els governs i evidentment canviarem i transformarem les polítiques poble a poble. No? No serà fàcil perquè ens han deixat un país desfet, ens han deixat un país en el que molta gent està exclosa, ho hem dit moltes vegades, però és que és així. Tenim més d'un 30% d'exclusió, més d'un 30% de pobresa i això no pot ser, és indigne,
És indigne d'un país que vol ser país. És indigne d'una societat democràtica que es diu democràtica i no ho és. És indigne perquè ja està bé de que tinguem persones patint cada dia mentre altres van disfressats en cotxes i en tot el luxe. No? Jo crec que aquestes són les primeres polítiques que hem de tirar endavant. I sempre del xoc contra la pobresa del que hem parlat moltes vegades. No? Perquè hem de cosir cadascuna de les nostres individualitats, hem de cosir cadascuna de les nostres vulnerabilitats individuals per construir un mapa d'esperances col·lectius, un mapa que dibuixa el nostre país, que el torna a teixir, que dibuixa el País Valencià que ens han desfet. I això és el que anem a fer a les Corts Valencianes. Bé. I deia que no serà fàcil. No serà fàcil pel que ens han deixat i pel que voldran que impedir-nos. No? I jo crec que ahir hem de tindre-ho tots i totes clar. Ho podrem fer no només des de les institucions, ho podrem fer si anem agarrats de la mà dels moviments socials del nostre país. Els moviments socials que també han aconseguit que arribem on estem en posició d'eixida, que han aconseguit que n'hi hagi una part de la societat que creu en les nostres propostes, que les veu seues. I aquesta gent és en la que hem d'anar de la mà per transformar la nostra societat. Des de les polítiques institucionals podem fer molt, i tant, per això estem així, no? Però no només, ho canviarem només si ho transformem realment des de baix i de la mà de la ciutadania. I això passa per acostumar-nos a decidir-ho tot i a tractar a la ciutadania com a adults. I és que som una societat adulta, per molt que ens hagin tractat com a xiquets i xiquetes. I és que ja està bé. I com ho farem això? El primer que hem de fer, i jo crec que així sí que ens hem d'encoratjar tots, totes i tots, és des de les eleccions valencianes fins a les eleccions espanyoles fer una gran mobilització pel nostre finançament. Ja està bé de que ens estiguen robant dia rere dia. Ja està bé. Bé. Mireu, aquesta gran mobilització per el finançament no s'ha de quedar ahir, ha de ser també per una auditoria ciutadana dels comptes, com hem dit, per dir en què s'han gastat els nostres diners. La gent ho ha de saber, sí, estem molt malament, però qui ho ha fet i com ho ha fet? I que la gent decidisca què anem a fer a partir d'ara, perquè ja està bé de que ens tracten i que es prenguin el pèl. I bé, mireu, jo m'agradaria acabar en una imatge que s'ha repetit molt, i que ens han repetit anys i anys i anys, que és aquella de València està en el mapa. No? Ja sabem en quin mapa està. No? En el mapa de la corrupció, en el mapa de la vergonya, en el mapa del balafiament. Això és el País Valencià que volem. Jo suposo que a vosaltres passa igual, però cada vegada que algú em pregunta quan estic fora d'on soc, li dic soc valencià, soc de Castelló, i m'he d'aguantar les brometes de la corrupció, el balafiament, sempre voteu els mateixos. Ja està bé. Este poble no és això. El poble valencià no és corrupte, el poble valencià no va a la fia, el poble valencià no és indigne. I sí, si volem posar en el mapa, el que haurem de fer és posar el poble valencià en el mapa de la dignitat, de la justícia social i de la radicalitat democràtica. I això som nosaltres, això és compromís. Bé, per això... Moltíssimes gràcies, de veritat, de tot cor, a la gent que ha arribat fins ací, a la gent que continua, a la gent que anem agarrats de la mà i que arribem i que volem anar lluny, perquè venim de molt lluny, però volem anar més lluny encara, perquè tenim molt clar que volem construir un país, que no ens anem a quedar en no res, que no ens anem a quedar en els canvis xicotets ni en els recanvis, i per això vos demane que anem al carrer, que guanyem a la gent, que parlem cara a cara i que realment puguem construir aquesta xarxa que ens permeta mirar al futur amb dignitat, com a valencians i valencianes del segle XXI. Visca Compromís i visca el País Valencià.